Meditar cada dia és fer-se íntim amb el canvi. Meditar cada dia és sentir les coses sense tocar-les. Meditar cada dia és contemplar el món incert del naixement i la mort. Meditar cada dia és sentir en l'ara petites espurnes d'eternitat. Meditar cada dia és meditar amb els altres. Meditar cada dia és nedar en l'oceà del despertar. Meditar cada dia és despertar amb l'univers sencer.